Jos cuiner Quique da Costa s'ha traslladat per uns dies des del seu restaurant de Dénia fins a l'edifici Vélez Events. Amb ell ha estat Anna Maure. Anna, ja tenen els foguers en marxa? Ja ho tenen tot a punt perquè esta nit debuten en el sopar inaugural de la 33 edició de l'America's Cup, però a partir de demà tot el públic, totes les persones que vulguin vindre a tastar la gastronomia de Quique da Costa, Premi Nacional de Gastronomia 2009 i 2 estrelles Michelin, ho podran fer així a l'edifici Vélez Events amb 2 classes de menús. Primer un composat de tapes més assequible per a totes les butxaques, que costa 22 euros, i un altre molt més complet, composat de 6 plats amb maridatge de vins valencians i amb postres de Paco Torreblanca. Quique da Costa està amb nosaltres. Quique, este es un plat creat per a l'ocasió. La verdad que sí, es el plato que hemos creado para la 33 Copa América. Es un plato inspirado en la bruma, que es el efecto de la niebla que se genera en el mar. Y bueno, es uno de los platos que vamos a presentar estos días, desde hoy en la cena inaugural y ya mañana abierto al público, hasta el domingo que viene, día 14, incluido también el domingo, donde vamos a dar este menú gastronómico en el restaurante y este menú de tapas en el bar. M'imagino que ja tindreu moltes reserves, ¿no? No nos podemos quejar, aún queda sitio, por suerte todavía la gente que va a querer venir va a tener la oportunidad de hacerlo, no hay ningún problema de momento, ninguno de los días, pero la verdad que hay muy buena aceptación. Molt bé. Ja ho saben, si volen tastar la gastronomia d'este cuiner avantguardista valencià, ho poden fer així, a l'edifici Vélez Events, fins el 14 de febrer.